Presentació de Cornellà Decideix al poble de Cornellà. Ha sigut el primer acte oficial, per dir-ho d'alguna manera, de la nostra entitat. I el que volem fer és simplement organitzar la consulta sobre la sobirania de Catalunya al poble de Cornellà, com s'ha fet a Arenys i a 166 municipis més. Som un grup de ciutadans del poble, unes 100 persones fins ara, i ja s'han adherit quasi 10 entitats, i anirem donant veus per a ser més voluntaris i més entitats, perquè entre tots aconseguir organitzar bé aquest referèndum. Quan us agradaria celebrar-lo? No tenim data. En els mitjans avui, en els mitjans de comunicació, sortia una data, el 20 de juny. L'hem de descartar, perquè no és una data que hagin ja aprovat a Cornellà Decideix. Sí que és un tema que tenim que decidir, evidentment, però no tenim pressa. Primer volem assegurar-nos que el projecte realment té garanties d'èxit i un cop estiguem totalment convençuts d'això, definirem aquesta data. Sí que la data del 28 de febrer ja te la descarto, perquè és aquí al costat. L'abril sembla just per la quantitat de població que té Cornellà, són 85.000 habitants. Per tant, hi ha molta feina encara per fer, just avui hem començat. Per tant, la del 20 de juny podria ser una possibilitat, però també hi ha altres, com Barcelona, que encara no ha decidit la data i potser anem després de vacances d'estiu. Properes reunions? A veure, nosaltres, la comissió organitzadora, que som una 50ena de persones, ens anem trobant setmanalment. Cada setmana procurarem fer algun acte, però el proper acte important, per dir-ho d'alguna manera, serà el 26 de febrer a l'Orfeó, de Catalunya, on farem un acte de presentació com el d'avui, però serà orientat al barri del Padró. I així volem anar fent en tots els barris. Molt bé. Moltes gràcies.